Hola, avui et porto Salms 48, verset 14. I diu així la paraula de Déu. Així és Déu, el nostre Déu, per sempre més. Ell és qui ens guia eternament. Aquest verset és breu i concís, i tanmateix té en ell molt de poder. El nostre Déu, que no té fi, el nostre Déu inalterable, Déu de misericòrdia, justícia i bondat. Per què, doncs, és necessari que ell ens guiï? Que com a éssers humans estem programats a causa del pecat per fer justament allò que no hauríem de fer. El teu sistema com a ser humà està preparat per, en moments de supervivència, actuar. Sabies que hi ha persones que, en un moment donat de la seva vida i davant d'un perill imminent, han desenvolupat una força gairebé sobrehumana? És increïble, però real. Hi ha coses que Déu va crear que són senzillament belles, perfectes. El teu cos, com a tal, està preparat per coses que ni tan sols coneixem. I això ho devem íntegrament a Déu. Darrere teu i meu podem veure que hi ha una ment meravellosa que va fer que el teu ser i el meu es creés gairebé de forma perfecta. Al jardí de l'Edèn, Adam i Eva gaudien de tot, en Déu. No va ser fins al moment que vam desobeir que Déu no va començar a exercir de guia a les nostres vides. Fins aquell mateix moment, la relació entre Déu i els primers homes era perfecta. Diu la Bíblia a Gènesis 3, 8, que van sentir la veu de Déu que passejava pel jardí i es van amagar. Tenien, sens dubte, una relació estreta i íntima cada dia. Això és el que Satanàs va voler trencar. La joia de la creació havia de ser trencada a causa de l'odi, ja que vam ser fets a la seva imatge i semblança. Ho veus? Sense la seva guia estem condemnats al que veiem cada dia. Guerres, odi, caos, destrucció. Som el contrari del que Déu va dissenyar. M'alegra molt llegir que Déu vol ser la nostra guia, que reconeix que sense ell estem perduts i que cada dia ens dona robes noves per vestir la nostra nuesa. Malgrat jo i malgrat tu, Déu desitja guiar-nos. Aquest Déu és el nostre Déu etern. Que tinguis un molt bon dia.